Professora! Ara venc. No m'ha sortit bé. Ja ho veig. Ara li hem de posar un pot de vinagre. I també bicarbonat. Ho estàs fent molt bé. Ara li posarem més bicarbonat perquè surti millor. Veus la reacció que fa? Sí, està fent espuma. Ara posarem el colorant. Unes gotetes. Que divertit. Li haurem de posar bicarbonat. Posa-li tu. D'acord. Ui, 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 no està pujant. Li falta vinagre. El volcà no vessa. Més vinagre. Posa-li tu. Tot? Sí. Afegirem bicarbonat. Ara puja. Sí, però encara no ve, se li falta molt de vinagre. No hi ha més vinagre, s'ha acabat. Haurem de repetir l'experiment, però amb més vinagre.